El moment és més simbòlic que visual, però aquest dimarts han començat les obres d'enderroc del pavelló de Sant Hipòlit de Voltregà. El primer dia s'han reobert les portes de l'espai que es podria dir que estava abandonat des que va tancar ara fa un any. Avui hi ha entrat l'empresa constructora Horacis SL i s'ha començat a cobrir el terra, ja que la voluntat és intentar mantenir la pista. Des de fora no es veurà tant, perquè el que passa aquestes primeres setmanes és que l'empresa protegeix el terra i les tanques actuals, perquè si hi hagués l'opció de que en un futur es pogués aprofitar, doncs es podria aprofitar el terra, ja que tots els especialistes ens diuen que té una llosa molt ben feta i que està molt ben fet. Per tant, la primera fase durarà un mes i servirà per retirar el material de l'interior i preparar els serveis provisionals per donar electricitat i aigua a l'obra i al pavelló 2. La segona fase començarà a finals de juliol, quan durant 3 setmanes es traurà la coberta que conté uralita. Després es començaran a enderrocar les parets. L'únic que es manté a l'enderroc és la part dels vestidors, perquè els vestidors de fet ja són un afegitó, diguem-ne, en el pavelló històric. Hi havia uns vestidors que quedaven a sota, que es van reconvertir posteriorment en sales de juntes o en magatzems, perquè es va fer una ampliació amb una pestanya, diguem-ne, a l'exterior de vestidors. Es preveu que les obres d'enderrocament acabin a l'octubre i que tinguin un cost de $500.000 que financi íntegrament la Generalitat. Paral·lelament es treballa en el nou projecte que reformula el que inicialment estava valorat en 8 milions. S'ha fet una modificació i el que s'ha anat a buscar és què necessitem per jugar a hoquei, per tant, el mínim per poder començar la pràctica, i això ens deixa amb un projecte del voltant dels 4,5 milions. També busquen finançament i no s'aventuren a posar una data. Tot plegat ha de posar fi a una problemàtica estructural que es va detectar fa anys. Les encavallades de sobre el pavelló es començaven a tombar, llavors aquí es va detectar que hi havia un desplom d'uns 30 centímetres i a partir d'aquí es va fer una actuació d'emergència per assegurar l'estructura, fins que va arribar el moment que ja es va veure que el pavelló com a tal era un risc si es seguia utilitzant, i aquí va ser quan ara fa un any es va clausurar. Amb el tancament, aquesta temporada es va homologar la pista del segon pavelló i els diferents equips del Club Patí Voltregà han utilitzat pavellons d'altres municipis, una situació que continuarà la temporada que ve.